conversa que vaig mantenir en Ximo Albiol, em va comentar que abans que el 9 d'octubre fos una data institucionalitzada per l'Ajuntament, un grup reduït de dolçainers es trobava a la plaça de Sant Bartomeu per interpretar una peça a la dolçaina amb motiu de commemorar aquesta data. La peça que interpretaven i que era la que, segons les seues pròpies paraules, més l'emocionava, era la Muixeraga. Benvinguts i benvingudes a aquest acte que vol convertir-se en un emotiu i merescut homenatge a la figura del dolçainer Ximo Albiol. Salutacions en primer lloc a la família, Obdulia, Laura, i al seu net, Pau, fill d'un altre reconegut i recordat músic, Paco. També a l'alcaldessa de Benicarló, Charo Miralles, i a la resta de persones i autoritats de les nostres comarques que han volgut acompanyar-nos i compartir aquest acte d'homenatge. Aquest acte pretén ser un tribut a una persona que va desenvolupar un paper capdalt en el món de la música tradicional, tant a les comarques del nord del territori valencià com a les del sud de Tarragona, en un moment en el qual la figura del dolçainer del poble havia desaparegut per falta de relleu generacional. Com ha comentat un dolçainer que va compartir en ell moments de colla, tot va ressorgir amb Ximo. I quina és la millor manera de retre homenatge a un dolçainer que interpretar peces escollides d'un repertori pensat per aquesta tarda? Doncs bé, entre les peces que podrem escoltar, a la primera part del concert, que es dividirà en dos, podrem gaudir de Quadern de Dénia, Sant Grial, El periodicuig del temps i Raïm i fusta. I a la segona part gaudirem de peces com ara Xafiguem, Rauxa i foc, Tríptic per a colla, i hi haurà un moment molt especial perquè el concert es clourà amb un tema significatiu que porta per títol, precisament, Ximo el dolçainer, i que ha sigut composat per Pere García Tomás. I evidentment, en un concert es necessita la presència del director. Així que donem la benvinguda a Mario Roig Vila. Thank you.
Així és, conforme ha dit aquí la companya, en la plena del SIDA de 2016 vam omplir el gran teatre del SIDA, 17 persones dins del teatre i una pantalla gegant fora amb 1.200 persones. Era un objectiu que ens vam plantejar i també un mestre, molts mestres, perquè han parlat de José Rafael, han tingut a Juan Carlos i avui s'estrena Mario Mario Rosvila, s'estrena com ahir també. Demano un gran aplaudiment per a Mario. I conforme Mario avui s'ha estrenat, però a tots els nivells, que diríem que no sé, també hi ha molta gent que també participa, alguns han repetit, si ja són nous, gent que ve des d'Alacant, de Petrer, de Biar, tot el país de la Ribera, de Tenim-se'n de Castelló, que estem contents, de Teulada, de tota la comunitat, que això com diu una botifarra, això és un llarguíssim, este país, no? I això és una manera de que ells també estan contents i vindre a veure, que això també és complicat veure que un auditori s'omplisca, també tenim que veure si ho feu un més gran, perquè ja... encara que costa i se mos aixaca moltíssimes vegades de que és que els conservatoris, jo sé que s'estan fent esforços, nosaltres som la porta cojonera que anem sempre aquí darrere de que tenen que haver, però almenys el país, este país és molt llarg, i tenim que tindre. I així tenim un referent, que conforme parla de Benxaro fa un moment, tenim un referent perquè ja està fet, ja tenim el conservatori aquí. Aleshores està clar que en aquell temps, jo volia comentar que l'amic Ximo, que li fem l'homenatge, jo me recordo que anés a la Jana, allí som alumnes de Ximo. Anés a ser, som alumnes de Ximo. Anem a tal poble, som alumnes de Ximo. Passes a l'Ebre, que aquí estan els amics de l'Ebre que volen formar part de la Federació Valenciana, però disculpeu-me, podeu ser afegits, amics, però de moment, valencians no podeu ser, en un ensenyament, no? I allà se toca la dolçella, per què? Perquè anava a Ximo. El que sí que està, que és que els polítics, que així tenim una terra de Terres de l'Ebre, que així n'hi ha moltes coses que fem molt, però això ja és una complicació. Ja tenim problemes per ficar en conservatori, ens faltaria que entrem en Estrengador, no? Però el que sí que tenim claríssim és que la setmana que ve repetirem el concert de Castelló, ja tenim tancat en Petrer per l'any que ve un altre concert, o sigui que això afortunadament funciona. Funciona perquè, primera, tenim grans obres, com heu vist en aquesta primera part i esperem-nos la segona. Tenim grans directors, en aquest cas tenim aquí a Mario i està fent bon ús del seu càrrec, tenim uns músics insuperables i també n'hi ha més, el que passa és que no tots poden estar així, perquè això ja vol dir que és molt complicat. I jo, aquest acte, la veritat que nosaltres vull tenir que estar així com 600-700 d'ocellats, tot el poble, tenia que estar d'alguna manera, no pensa, per circumstàncies no ha pogut ser, però sí que ens vam comprometre nosaltres que portàvem la colla federal, heu estat en un seguit d'activitats en danses i ara ens tocava la música i així estem. I nosaltres teníem una cosa, un deute teníem aquí, un deute en Ximo, i la veritat que per nosaltres era molt important. Jo me recordo una almorzada allà a la colla de Parella que tenim per aquí a mi s'ha vingut de Castelló, i allò va ser molt entranyable, i el Ximo em deia, però és que això què feu així? Perquè el Castelló, 14 colles o 12 anys, això se fa perquè també hi ha escoles i s'estan treballant, no? I la veritat que el deies, i després vam coincidir, quan vam perdre de la columna, vam coincidir a l'hospital, no? Claro, jo he estat fotut i encara puc anar a veure la meva dona, i dir, on passa a veure? Vaig a veure un amic, me cago la mare, encara... Encara vam estar un quant de temps, un temps disfrutant d'ell, no? La veritat que era un deute que teníem en Ximo, no? Nosaltres, vosaltres, i tot el poble, i tota la comarca, no? Després resulta que també hem tingut circumstàncies aquí en la colla, que Sílvia ens ha deixat també fa poc, no? O sigui, ja teníem les dues parts. El Ximo i la gent que comença, i la gent que hem de valorar, perquè no s'equivoquem que si la gent no la tenim, si en tenim quatre, doncs escolta, hem de fer-lo. Jo comentava fa un moment que aquí tinc una companya de Teulada que quan anem l'any passat vam estar a Saragossa, doncs diem,
quantes, perdó, quantes línies toquen la muntanya? I per aquí toquen molt des d'este poble, no? Aleshores, molt, però teulada no, l'ha equivocat. La gent del Verger, va tenir la gent del Verger. Aleshores, i se queden estranyes de que n'hi gent jove que toca la dolçaina. Diuen, en Guadalajara, aquí a los 50 anys, i per aquí a los 10 anys ja toquen tots, no? Aleshores, pense que ahí està el futur, no? I aleshores nosaltres hem volgut això, que sigui este concert, un homenatge al company Ximo i també a l'amiga Sílvia, si no res, nosaltres hem vingut així amb tota la millor voluntat del món, com a cap ficat ells, i pensem que l'èxit està assegurat perquè primer a vosaltres estem aquí i ells també, no? I això és el millor del món. No? Demanem al regidor de Cultura, Pedro Manchón, que munta l'escenari i que també ens dirigirà les paraules. Senyora alcaldessa, Charo Miralles, Obdulia, Laura, Anna i Pau, senyor alcalde de Santa Madalena, Sergio Bou, i regidors que l'han acompanyat avui, representants de la Federació Valenciana de Dolçainers i Tabaleters, Colla de Dolçainers de Benicarló, companys de la Corporació Municipal, Benicarlandos, Dolçainers, públic en general, bona tarda a tots. Ximo Albiol no deixava indiferent, destinava sense retallar tot l'esforç i treball necessari per fer efectiu allò que li agradava. I per la dolçaina, no cal dir-ho, sentia passió en el sentit més ampli de la paraula. Una devoció on es mostrava en pantalla plana la intensitat del seu caràcter. Ximo feia efectiu sense descomptes el concepte cap de colla, eixe terme que a molts resultarà familiar i que ell portava a la màxima expressió. Les coses s'havien de fer com ell volia. Era mestre i capità, al Maestrat i al Montsià. Manava amb tot el risc que això comportava, justificable, en bona part per la responsabilitat que assumia, també sovint la de segon pare. Cal dir-ho així perquè no es va desplaçar poques vegades amunt i avall envoltat de xiquets i adolescents. Tant donava si a Tales, a Petrer, Castelló o fins i tot a Matadepera. Ximo va fer efectiva la missió que el portava fins i tot a l'obsessió, fer que la dolçaina, el nostre instrument, recuperara també, ací dalt, al nord de casa seua, l'hàbitat natural que li pertocava i a poder ser, expandir-lo més enllà, com va fer fins i tot a Alemanya. Molts recordarem amb estima i certa nostàlgia passatges vitals compartits amb ell. Per a uns quants començarem amb el primer repic d'unes baquetes. Havia de ser damunt d'una taula, perquè fer-ho al tabalet era una recompensa per guanyar. Això també ho sap molt bé la seva filla, Laura. Que una colla amb quasi 30 components, com va arribar a ser la nostra, ací de Benicarló, sonara agradable a oïdes del públic, no era fàcil. Amb Ximo, el dolçainer, se pencava molt. L'altre dia, el president de la federació, Juanjo Trilles, ens comentava en una xerradeta distesa, on també estava el meu amic i dolçainer Miguel Maura, que Ximo és tota una personalitat de la visa més popular folclòrica de la dolçaina, com ho són a la província uns pocs privilegiats, noms com Pasqual Grenya de Vila-real o Camilo Ronzano de les Parres de Castelló de Isorita. Avui fa quasi un any i dos mesos que ens falta Ximo. Va marxar però va deixar escola i ara no la podem deixar perdre, especialment ací a Benicarló. Voldria donar les gràcies en nom de la nostra ciutat a la Federació Valenciana de Dolçainers i Tabaleters perquè amb la complicitat de la colla de dolçainers de Benicarló, amb l'ajuda també de la Diputació i per suposat de l'Ajuntament, ens han volgut recordar la importància de valorar els veïns que li regalen al poble temps i activitat. I Ximo Albiol ens ha donat molt abans que el reconeguem com a exponent i protector de la nostra cultura popular. De seguida continuarem gaudint del magnífic concert que ens ofereix la colla de la Federació, però deixeu-me per últim recordar una vegada més a l'home que ens ha reunit. Els elements que tenim ací dalt, a l'escenari, ens ajudaran un poc més a visualitzar-lo. Amb la rodina al cap, la manta morellana a l'espatlla i a les seues mans, dos coses, la dolçaina i el cigarret gest del fill. Recordeu, per últim, aquell gest circular ben visible que repetia un instrument quan calia començar una cançó o quan arribava el moment d'acabar-la. I per últim, si vos pareix, dediquem-li ja uns pocs segons de silenci al dolçainer, també a Laura,
perquè com ell també recordava, el silenci també és música. Moltes gràcies per tot, Ximo. I ara demanem a la dona de Ximo, a Obdúlia, Laura, Pau, els familiars, que munten a l'escenari. És una placa